preparat, que comenci la funció. El presentador amb veu clara, atronadora i potent, presenta l'espectacle i convida a la gent a gaudir de festa i màgia i a passar un gran moment. Benvinguts al món del circ, això és entreteniment. Atenció, atenció, que el circ ja ha arribat, tothom ja està preparat, que segueixi la funció. Si mireu cap allà dalt, veureu l'equilibrista, ha d'estar molt concentrat i no pot perdre de vista allà on posa cada peu, perquè si és pobre es despista, s'endurà un bon ensurt i serà una cosa trista. Atenció, atenció, que el circ ja ha arribat, tothom ja està preparat, continua la funció. Ara surten els peassos a fer bromes i trastades, amb un toc vermell al nas i unes sabates gastades, un que tomba i s'altre gira, mentre el públic riu que riu, juguen amb una cadira, quin embui més divertit. Atenció, atenció, que el circ ja ha arribat, tothom ja està preparat, però acaba la funció. Atenció, atenció, que el circ ja ha arribat, tothom ja està preparat, però acaba la funció.